Els globus amb els colors de la bandera romaní s'han enlairat per celebrar el Dia Internacional del Poble Gitano. L'actuació ha volgut representar la voluntat dels gitanos barcelonins de desfer-se de les etiquetes que arrossega aquesta ètnia. Los gitanos somos de todas las formas, de todos los colores, de todas las estaturas. Hay gitanos que pueden ser directores de banco y lo hay. Hay gitanos que están recogiendo cartones en las calles. Hay gitanos que tienen un trabajo fijo y gitanos que están en la cola del paro. Esos somos los gitanos de Barcelona, no somos gente ni especial ni especiales. Somos igual que la población de toda Barcelona, pero con unas características culturales que ante todo nos gustaría que se nos respetasen de la misma forma que nosotros podemos respetar otras culturas. A l'acte també s'ha hissat la bandera del poble romaní, que conté la roda com a símbol de poble itinerant. És una adaptació de la bandera índia, país que es considera l'origen dels primers pobles gitanos. Los gitanos llegaron a España en el siglo XV y los gitanos llegaron por el Pirineo y la primera tierra que pisaron fueron tierras catalanas. Tot el món coneix al barri de Gràcia. Hi ha una població considerable, després tenim també el carrer de la Cera aquí al Raval, hi ha també molts gitanos catalans, també a Hostafrancs, a Verdun, hi ha també a Nou Barris, estem per tot arreu. I un cop acabats els parlaments i els actes institucionals, el flamenc i la rumba han amenitzat la festa gitana.